the most remote place. L'illa més remota del món és Tristan da Cunha. L'única manera de viure aquí és ajudant-nos entre nosaltres. Ho sé perquè sóc una de les persones que formen aquest nosaltres. Tenim una escola i també una cafeteria. Perquè fins i tot a l'indret més llunyà, tot és possible si tens algú a prop. A CaixaBank sabem que tant a l'illa més remota del món com aquí, el més important és tenir algú a prop. I aquesta és la nostra manera de fer banca. CaixaBank. Tu i jo. Nosaltres.